que li deia el Boc. Els habitants de Mataró estaven desesperats i es van reunir per mirar de trobar-hi una solució. I perquè el drac no estigués tan afamat, van decidir que cada dia donarien un animal al drac perquè se'l cruspís. Els pobres ramaders estaven desesperats perquè veien com de mica en mica les ovelles, les cabres, els bous i les vaques els anaven desapareixent. Fins que de cop, un dia, es van quedar sense ramats. Que no passa res, que no farà... Ara sí,